I pel que fa a la relació amb Europa, quedarem fora de l'euro? No, perquè cada estat agafa la moneda que vol. I ara ja a Europa n'hi ha estats, no hi ha els petits, com Andorra o com Mònaco, que tenen l'euro. Com en el seu moment tenien el franc o tenien la peseta. Sinó estats grans, com Kosovo i Montenegro, que tenen l'euro com a moneda i no formen part de la Unió Europea. Fora d'Europa, Equador, que té més de 15 milions d'habitants, o Panamà o El Salvador, tenen el dòlar com a moneda i no formen part dels Estats Units. És a dir, no n'hi ha cap mena de relació entre una cosa i l'altra.